les previsions apuntaven que a 500 metres podria nevar, i així és, som a l'embassament de Cuba per compte vos lo que és aquesta primera nevada. I aquí tenim en Albert, que damunt de disfrutar d'aquest paisatge encara hi traurà profit, no? Ui, no, tant que sí, ja era hora de tenir una cosa així, però així que el 2014 no me volia donar res, i mira, els dos darrers dies de l'any tenim la festa. És la primera nevada que de qualque manera ferro un poc, no? Sí. I per trobar-la dins un 28 de desembre, dins els tres darrers dies de l'any, des de l'any 2000, que no que fa 14 anys que no que de vora cap d'any una nevada d'aquestes característiques. I aquí en aquesta estampa tan preciosa de l'embassament de Cuba trobam en aquest valents, no? Sí. Hem volgut a veure la neu. Bueno, sí, el que passa que hem quedat a dormir avui, allà en refugi de Sona Més. Molt bé. I pensàvem fer un parell d'excursions, però bueno, el dia tampoc no acompanya. O sigui que quedarem aquí a jugar un poquet en la neu. Ui, quin fred que fa. De tot d'una... Sí. No n'hi havia i ara ha començat a nevar, no? No, i ahir també. El que passa que, clar, amb aquest fred ara ja agafa més. Però això és preciós, aquí ara festa de Nadal, no? Jo crec que és ideal, no? Amb aquest Nadal, ara si hi ha un poquet de neu, encara s'hi disfruta molt més. I els al·lots encara més, no? Sí, perquè el Petit, per exemple, enguany és el primer any que el veu ben bé. O sigui, perfecte, molt bé. I aquí tenim en Martina dirà que fan una guerra de boges de neu, o no? Sí, sí. I qui guanya? Jo. Jo. Tot el guanyau, hi ha empate. Què trobeu d'aquesta nevada? Jo guanyo. Tu l'havia vist mai, la neu? Jo sí, l'any passat. I aquí tenim dos valents més, en Martí i en Clara. D'on veniu vosaltres? De Selva. I què veniu a fer aquí? A mirar la neu i a fer un lleco de neu i a tirar de boia d'en Clara. I tu, Clara, què t'apareix aquesta nevada? Superguapa. Ja havies vengut qualque vegada a veure la neu? No. Ets la primera vegada? Sí. No, ja he vengut, la que passa que era molt petita. Sí, jo era més gran i anàvem per unes escales. I mos ho vam passar molt bé. I veiem que en Albert vens molt preparat, no? Sí, les cadenes. I us hem parlat moltes vegades, o no? Sí, però no és el mateix fer-ho a casa teva en el garatge per l'estiu en setmanes calentes que no aquí en 0 graus, que t'estàs conyolant. Aquestes podrien dir que són les tradicionals, no? Sí, exacte. N'hi ha unes altres que són de tela, però aquestes són les més homologades, més acceptades tradicionalment. Què trobes d'aquesta nevada? Vull agafar per mig o no? Sí, bé, hem vingut a veure-la, però no s'ha pillat massa. Però veniu ben preparats, no? Sí, sí. D'on veniu vosaltres? De Palma. Heu vingut expressament a veure la nevada, no? Sí. Què penseu? Us trobem més? Sé que aquí hi ha molt basta. Hi ha molt basta. No pensant que anava a nevar i mos ha pillat, però bé. I vosaltres no mos fa por aquest temps, heu pujat fins aquí dalt, no? Bueno, no, mos agrada la muntanya i venim a intentar fer quatre fotos. I, bueno, ho provarem. Tenim un cotxe 4x4 i sempre dona una certa tranquil·litat. Ara mateix la carretera està mal... Bueno, nosaltres venim d'aquí, de la font, i està, com ja pot veure, està un poc fotuda, ja comença a estar. Però, bueno, duim cadenes també i, en principi, si no hi ha cap entrebanc més fort, comptarem. Vos agrada aquest temps? Sí, home, nosaltres som fotògrafos de natura i mos agrada, clar. I no passant pena de banyar l'equipament? Bueno, s'aixuga, això aguanta, no? aguanta molt. Són bons aparatos, aguanten molt. Què trobant, aquestes temperatures d'aquest fred? Això, fantàstic. Si mos deixés fer quatre fotos seria impressionant. De moment, mos conformarem que no mos n'adugui. Són molt potes valents que s'animen a estar aquí avui ara. Valent, no, mos agrada. Vos pensàveu trobar bo d'aquesta nevada, no? Que nevés tant, ara no. Que estigués un poc nevat, sí, però ara queda bastant de neu. I amb aquesta estampa típica d'hivern i amb una fretada, nosaltres despedim el reportatge d'avui d'aquí, de l'embassament de Cuba.